Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafora. Hola, molt bona vesprada. Estem així en la seu de la Universitat de València, Centre Internacional de Gandia, així al carrer Tossal, l'edifici Tossal. Per què venim així? Perquè volen conèixer el contingut de la Universitat d'Estiu de Gandia. Arriba la seva 37a edició i el lema és molt directe, molt clar i que ens implica a totes i a tots. Viratge cap a la sostenibilitat. Va a parlar-se de moltes coses, però també hem de tenir en compte que aquesta va ser una edició molt especial, molt online, per dir-ho d'alguna manera, a motiu de la pandèmia del coronavirus. Però no deixa de celebrar-se la Universitat d'Estiu a Gandia. Per això estem així nosaltres i anem a conèixer tota la informació, totes les dades de primera mà de la directora del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, Carmen Melo. Carmen, bona vesprada. Hola, bona vesprada a totes. Bueno, dèiem jo, una edició especial de la Universitat d'Estiu de Gandia que, com era d'esperar, se celebra via online, no? Sí. Això suposa uns canvis de gestionar i de treballar a la Universitat d'Estiu. Sí, efectivament. Hem estat tot l'equip del Centre de Gandia treballant de forma incansable des del mes de març, preparant amb molta il·lusió aquesta edició, perquè sí que és cert que hi ha avantatges. El fet que sigui una edició virtual té avantatges, com per exemple poder arribar a moltes més persones. S'han inscrit moltíssima gent d'altres llocs de l'Estat i també inclús alguna persona de fora de l'Estat espanyol. I també enguany podem comptar amb la participació de ponents d'altres països i d'altres universitats que d'altra manera hauria sigut molt difícil que hagueren estat així. Però d'altra banda, la dificultat ha vingut per haver hagut d'organitzar aquesta edició de forma completament virtual, gestionar la plataforma online amb tot el que això suposa per organitzar les diferents sessions, per a que totes les ponents i ponents estiguin també familiaritzats i familiaritzades, i nosaltres també tot l'equip ens hem hagut de formar i d'autoformar, per dir-ho d'alguna manera, per a poder respondre a aquesta necessitat d'organització virtual que enguany, com bé comentaves, per la circumstància de la pandèmia, ens ha vingut imposada. Viratge cap a la sostenibilitat. Ese és el lema, clar, ens podem imaginar quin és l'objectiu. Com sorgís aquest lema d'esta 37a edició de la UEG? Doncs la Universitat de València porta anys treballant per implementar els objectius de desenvolupament sostenible a la institució, uns objectius que des de l'àmbit de les Nacions Unides han vingut marcant l'agenda internacional des de fa uns anys i que han assumit tant l'Estat espanyol com la Generalitat Valenciana i, com deia també, la pròpia universitat. Aleshores, nosaltres pensàvem que era important dedicar una universitat d'estiu d'una banda a visibilitzar tot allò relacionat amb el marc dels objectius de desenvolupament sostenible, però a més fer-ho des d'una perspectiva crítica, qüestionant si realment davant l'actual situació d'emergència climàtica, d'emergència social i ara també d'emergència sanitària degut a la Covid-19 que vivim, els objectius de desenvolupament sostenible tal com els han fixat i els han marcat les Nacions Unides són el marc idoni per avançar en la construcció i en la materialització dels objectius col·lectius que tenim, no? com a societat. Sí, clar, a més, en aquesta actualitat, en aquest context de crisi sanitària, amb aquests canvis d'activitat, de ritme de les activitats, s'ha demostrat que el nostre dia rere dia afecta i molt al medi ambient, al nostre entorn, i que la solució és més a curt termini del que pensàvem. Tal vegada és important fer aquesta reflexió, no?, en aquest context. Sí, efectivament, la Covid-19 ha impactat en tots els objectius de desenvolupament sostenible, perquè no ho oblidem,
Quan parlem d'objectius de desenvolupament sostenible, no fem referència només a qüestions estrictament ambientals, sinó que abarquen, tenen moltes altres dimensions, tenen dimensions socials, tenen una dimensió econòmica, i per tant, com deia, la Covid-19 ha impactat en totes aquestes dimensions dels objectius de desenvolupament sostenible, per tant, hem de plantejar-nos quines van a ser les limitacions a les quals s'enfronta aquest marc en la realitat postpandèmia i en la realitat pandèmia que d'alguna manera encara estem vivint, perquè realment no hem eixit de la situació d'emergència sanitària que ha creat la Covid-19. Carme, estem en la seu del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, però l'arranc, l'inici de la Universitat d'Estudis de Gandia, que acaba de finalitzar aquesta conferència inaugural, ha tingut lloc en el Saló de Corones del Palau Ducal. Allí aquesta connexió, no?, amb la ponent de luxe de primera línia, ahir ha arrencat tot. Comenta'ns un poc, recordar com ha estat aquesta conferència inaugural. Doncs la conferència inaugural i l'acte inaugural de la Universitat d'Estiu serà, junt amb els concerts que realitzarem els dies 23 i 24 de juliol, van a ser els tres únics actes presencials que anem a realitzar. Fins a fa pràcticament 3 setmanes no sabíem si anàvem a poder realitzar algun acte presencial i en públic. D'entrada plantejàvem fer una Universitat d'Estiu completament virtual, fins i tot les primeres setmanes treballàvem en la possibilitat de que les activitats culturals foren també virtuals, és a dir, es realitzaren des d'algun espai privat o tancat i d'ahir s'emeteren, però finalment, per descomptat, seguint totes les garanties i totes les indicacions de les autoritats sanitàries i acadèmiques, hem pogut realitzar aquest acte inaugural de forma presencial. Ha sigut en el Saló Corones. Hem fet primer una salutació institucional, han estat present la rectora de la universitat, l'alcaldessa de Gandia i també representants de la Diputació de València, entre moltes altres autoritats acadèmiques, polítiques i també representants de la societat civil. I després d'aquesta salutació inicial hem visualitzat totes i tots la conferència inaugural, que enguany ha sigut impartida per Vandana Shiva des de la Índia, per tant hem fet una connexió amb ella. Ha sigut una retransmissió perquè per evitar possibles problemes tècnics i per a poder subtitular aquesta conferència i poder arribar a més gent, li la farem prèviament, l'enregistrarem prèviament i avui ha sigut una retransmissió que hem emès allí en el Saló Corones i que totes les persones han pogut seguir en directe a través de la pàgina web de la Universitat de València. Vandana Shiva, la veritat és que ha sigut tot un luxe comptar amb ella, és una dona que té una trajectòria molt consolidada en matèria de protecció de la biodiversitat, de la sostenibilitat, una dona que ha visibilitzat molt la relació entre qüestions de gènere i la sostenibilitat i que per a nosaltres era molt important que participara perquè d'alguna manera ens ha permès incorporar també aquesta perspectiva de les qüestions mediambientals des de l'òptica del sud, dels països del sud global. I clar, si es comença parlant de sostenibilitat no podria acabar-se d'una altra manera la UEG, que té la seva programació fins al dia 24, amb aquesta taula redona que ha passat de la jornada inaugural passa a l'últim dia com a cloenda i també es parlarà d'aquesta universitat lligada a aquesta realitat que ens envolta. Sí, efectivament, l'acte de cloenda serà una activitat que realitzarem el dia 24, l'últim dia, a les 6 de la vesprada. I entre altres, a més de fer un balanç, no, del que serà tota aquesta edició, aquesta 37a edició de la Universitat d'Estiu, parlarem també de què està fent la Universitat de València per implementar els objectius de desenvolupament sostenible i de quina és la dimensió, diguem-ne, territorial de la sostenibilitat. Parlem d'alguns, dèiem, que serà tot via online. Per exemple, alguns cursos que es faran i estan dividits per blocs, no? N'hi ha diferents blocs que aglutinen tots els cursos que van a desenvolupar-se en la Universitat d'Estudi de Gandia ja des d'avui.
Sí, nosaltres hem preparat un programa acadèmic estructurat al voltant de 5 blocs de l'Agenda 2030, és a dir, persones, planeta, prosperitat, pau i pactes. Cada dia, de dilluns a divendres, està dedicat a un d'aquests blocs. I dintre d'aquest bloc tractarem de tots els objectius de desenvolupament sostenible que l'Agenda 2030 incorpora dins d'aquest bloc. I ho farem a través d'un curs que tindrà lloc tots els matins. Aquest matí ha tingut lloc el primer curs, que ha sigut un curs sobre ecofeminisme, dins del qual hem comptat amb la participació d'algunes de les més destacades representants de l'ecofeminisme a nivell estatal i a nivell internacional, com són Toya Vázquez, l'artista i professora de la Universitat de Múrcia, Verónica Perales, i també hem comptat amb Sherilyn McGregor, professora de la Universitat de Manchester i una de les més destacades ecofeministes a nivell internacional, o representants del pensament ecofeminista a nivell internacional. I, com deia, pels matins arrenquem amb un curs en el qual participaran entre 3 i 5 ponents diferents segons el dia, ponents que venen tant de la Universitat de València com d'altres universitats de l'estat espanyol i d'altres universitats estrangeres, però també en alguns cursos comptem amb la participació de persones que representen a diferents col·lectius de la societat civil, com per exemple tindrem al president de Greenpeace o del president de Greenpeace a Espanya, o tindrem també al director de l'Observatori de la Sostenibilitat, i comptarem també amb representants del món institucional, com per exemple el director de l'Agència Valenciana Antifrau, el síndic major de comptes de la Generalitat Valenciana, l'alcaldessa de Godella o fins i tot la consellera de Participació, Cooperació i Transparència. Aleshores, els cursos tindran lloc de matí i per les vesprades cada dia tindrem una conferència per a la qual comptem també amb uns ponents i unes ponents de luxe. La conferència d'aquesta vesprada, la primera, correrà a càrrec de Dolors Corella, professora de la Universitat de València. La de demà dimarts serà impartida per Jorge Olcina, director del Laboratori de Climatologia de la Universitat d'Alacant, que versarà sobre canvi climàtic, especialment parlant dels impactes del canvi climàtic en el litoral mediterrani. El dimecres, dins del bloc Prosperitat, comptarem amb una conferència a càrrec d'Ernest García, catedràtic de Sociologia i gran expert en Sociologia Ambiental, un dels principals experts a nivell nacional en Sociologia Ambiental. El dijous, comptarem amb Adela Cortina, qui parlarà sobre qüestions relacionades amb la pau i el totalitarisme, i tancarà aquest bloc de conferències el divendres Joan Romero, catedràtic de Geografia Humana de la Universitat de València, qui parlarà sobre pactes i estratègies per a materialitzar els objectius de desenvolupament sostenible. Bueno, estem comentant ese programa, anem a recordar que tota la informació, també hi ha un PDF, crec, en la web del SIC, de la Universitat de València, on poder descarregar-se, que és la pàgina web, www.uv.es/UEG. Ahí està tota la informació. Una vegada més es demostra, Carme, que la Universitat d'Estudi de Gandia està lligada estretament amb l'entorn, com a una universitat que vulga, no?, ser reconeguda. S'han de posar damunt de la taula els temes, i un any més, en la Universitat d'Estudi de Gandia es fa temes que ens envolten i que es preocupen, i comptar amb els millors professionals. Sí, efectivament. La Universitat d'Estiu d'enguany, que hem organitzat sota el lema Viratge a la Sostenibilitat, vol posar de manifest precisament que després de més de 30 anys de polítiques i estratègies basades en el paradigma del desenvolupament sostenible, continuem per una senda marcada per l'extractivisme, marcada per la injustícia ambiental, continuem veient que hi ha moltes incongruències i moltes incompatibilitats entre les metes relacionades amb el creixement econòmic i amb el desenvolupament que marquen els objectius de desenvolupament sostenible i les aspiracions de protecció mediambiental i protecció de la biodiversitat, que també formen part d'aquest marc dels objectius de desenvolupament sostenible, i per tant, i aquestes incompatibilitats i tensions s'estan agreujant encara més degut als impactes de la Covid-19, i per això pensem que és fonamental reflexionar sobre totes aquestes qüestions i fer-ho tant en perspectiva global
com en relació amb alguns dels debats que estan més vigents en el nostre entorn, més proper i en el nostre territori. I com deia vostè abans, si damunt afegim els interessos econòmics, fa més complicat arribar a aquest equilibri. La seva primera Universitat d'Estiu de Gandia, com a directora del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, la primera valoració, el primer balanç de la seva curta experiència com a directora, quin seria? Estic molt contenta de com estan anant les coses. La veritat és que ha sigut un procés molt intens, perquè penseu que jo vaig assumir el càrrec de directora del Centre Internacional de Gandia l'1 de març i el 13 de març es va declarar l'estat d'alarma. Aleshores, des del primer dia, després de la meva incorporació al centre, he estat treballant des de casa. L'estar treballant des de casa, des de la distància, sense poder estar en contacte amb l'equip del centre, amb l'entorn, no? de la ciutat, doncs, òbviament ha dificultat les tasques. També el fet de que lògicament, com a professora, com a investigadora, la meva experiència en organització d'events acadèmics semblants a aquest, s'ha desenvolupat en un àmbit que era el presencial, no? el cara a cara, el fer les coses d'una altra manera, i lògicament l'entorn virtual està fent que totes ens hàgim d'adaptar i d'entrada està plantejant més dificultats, però està sent un procés molt gratificant, d'una banda perquè ha sigut tot un plaer treballar amb tot aquest equip meravellós de professionals que tenim ací al centre de Gandia, que no han parat des de març, des de les seues respectives cases també, de fer tot allò que ha fet possible aquesta 37a edició de la Universitat d'Estiu, i d'altra banda tot el que implica el que siga una edició virtual, com deia, està sent tot un procés d'aprenentatge i estem extraient moltes lliçons, perquè realment estem convençudes que un poc anem a anar cap a un model híbrid en el futur. Ens anem a plantejar la possibilitat de combinar activitats presencials amb activitats virtuals en edicions futures, perquè pensem que, com deia abans, té molts avantatges. El que puguen participar ací persones des d'Índia, des d'Inglaterra, el que puguen assistir alumnes i alumnes que estan per tot el territori espanyol, pensem que la Covid-19 ens ha donat aquesta oportunitat a totes i a tots i que l'hem d'aprofitar de cara al futur. Els mitjans de comunicació, que han descobert l'Skype, que podem arribar a qualsevol part del món per a fer les entrevistes. Anem a acabar ja esta xerradeta, Carme, en música. 23-24, les dues últimes jornades de la Universitat d'Estiu de Gandia, la 37a edició, música i cosa gratuït, que jo suposo, no sé si encara queda alguna entrada, perquè des de la setmana passada que estaven obert el termini per a replegar-les, però algú pot assomar-se a la Casa de Cultura per si de cas vol encara provar sort. Música per a tancar aquestes dues jornades. Sí, nosaltres des del primer dia, des que començarem a treballar en aquesta 37a edició de la Universitat d'Estiu, que com dic, ho farem ja en la situació, ens veiem vindre, no? el que anava a passar, i ja dic, a les dues setmanes es va declarar l'estat d'alarma. Des dels inicis hem tingut clar que volíem recolzar la cultura, que volíem fer alguna activitat cultural, i a mesura que avançava el confinament, teníem més i més clar que tal com veiem que estava sent castigat el sector cultural amb totes les dificultats, no, que han passat els creadors i les creadores per a poder desenvolupar el seu treball i per a poder difondre el seu treball en condicions de normalitat, per nosaltres era molt important utilitzar la Universitat d'Estiu per a recolzar la cultura i especialment per a recolzar la cultura feta per gent del nostre territori amb una presència també important de dones. Per això hem escollit aquests dos grups, Pit Lala i Jazzmatics, que són dos grups valencians. Jazzmatics són de la Marina, a més d'una comarca veïna, que fan música en valencià. En el cas de Pit Lala, música que té unes connotacions feministes i ecologistes en línia, en plena sintonia, en perfecta sintonia amb els nostres objectius d'enguany de la Universitat d'Estiu.
i el divendres Jazzmatics, un grup que versiona en clau de jazz grans temes de la música en valencià, i per a nosaltres, com dic, era molt important mantenir d'alguna manera la presència del factor cultural, de l'element cultural en aquesta edició de la Universitat d'Estiu. I, per supost, ha costat molt organitzar-ho de forma que poguem estar segures que anàvem a garantir totes les mesures de seguretat, perquè això ha sigut sempre el més important, no? des dels inicis. Sí. I per a fer-ho hem comptat i comptarem amb la col·laboració de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, i junt amb ells anem a fer possible que aquestes activitats es puguin realitzar i traslladem a tota la ciutadania el missatge de que acudisquen amb tota tranquil·litat perquè tenim totes les mesures de seguretat perfectament cobertes i garantides, i jo crec que van a disfrutar molt d'aquests concerts. Això es tracta de formar-se i de passar-ho bé també, com és en este marc de la Universitat d'Estiu de Gandia. Carme Melo, com a directora de la UEG, directora del Centre Trenesol de Gandia de la Universitat de València, moltíssimes gràcies. Ja està en marxa la UEG, tota la setmana per davant, per a disfrutar i debatre sobre aquests assumptes tan interessants. I ja farem balanç la pròxima setmana. Moltes gràcies. Clar que sí, moltes gràcies a vosaltres i vos animo a totes i a tots a que visiteu la nostra pàgina web, s'inscrieu a algun dels cursos o conferències si encara no ho heu fet, perquè continua la inscripció oberta. Aquest és un dels altres avantatges de que sigui una edició virtual, podem acomodar a molta gent. I sí, farem balanç la setmana que ve, però jo crec que serà un balanç molt positiu. Gràcies. A vosaltres, gràcies. És viratge a la sostenibilitat, és el lema d'esta 37a edició de la Universitat d'Estiu de Gandia, que ja està en marxa des d'avui mateixa i durant tota la setmana, però ja saben, és a pàgina web on tenen tota la informació, tota la programació, i com acaba de dir la directora de la UEG, encara poden participar en alguna de la seva oferta acadèmica via online, www.ub.es/UEG. Ahí està tota la informació. Nosaltres posem el punt de seguit, perquè ara estem fent referència a assumptes que estan relacionats amb el respecte cap al nostre entorn, el respecte cap al planeta. Continuem parlant de respecte en el següent contingut, però respecte cap a les persones. Pensen el que pensen i senten el que senten, perquè recuperem un altre conte dels que estan penjats en la pàgina de Facebook de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, un altre conte de temàtica LGTBI. I amb aquest conte posem el punt final. Gràcies. Us vaig a contar un conte que es diu Jo voy conmigo, de Raquel Díaz Reguera. Jo voy conmigo. Me gusta Martín. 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 Lo sé, porque cuando pasa por mi lado, siento que me pica la nariz y las rodillas me tambalean. Pero Martín no se da cuenta. Martín no me mira nunca. Mi amiga Lucía me ha dicho que no me queda bien el pelo recogido, que a lo mejor, si me lo dejo suelto, Martín me mira. Me he quitado las coletas y Martín no me ha mirado. Mi amiga Ana me ha dicho que tal vez debería quitarme las gafas, que a lo mejor sin mis coletas y sin mis gafas, Martín me mira. Me he quitado las gafas, pero Martín no me ha mirado. Mi cabeza empieza a vaciarse de pájaros. Los veo levantar el vuelo e irse lejos. Mi amigo Luis me ha dicho que por qué no pruebo a quitar esa sonrisita de mi cara. Está seguro de que sin mis coletas, sin mis gafas y sin mi sonrisa, Martín me mirará. He dejado de sonreír, pero Martín no me ha mirado.
Mi amiga Carla me ha dicho que porque no pruebo a no tararear esas cancioncillas mías. Quizá sin mis coletas, sin mis gafas, sin mi sonrisa y sin canturrear mis canciones, Martí me mirará. He dejado de cantar, pero Martí no me ha mirado. ¿Serán tus pecas?, me ha dicho Lola. Ella piensa que sin mis coletas, sin mis gafas, sin mis sonrisas, sin mis canciones y sin pecas, Martí me mirará. Hoy he ido al cole sin mis pecas y Martí no me ha mirado. Y no sé dónde van los pájaros que viven en mi cabeza, pero sé que se van lejos, lejos, lejos. ¿No será que hablas demasiado?, me ha dicho Marcos. Está convencido de que sin mis coletas, sin mis gafas y sin mi sonrisa, sin mis canciones, sin mis pecas y calladita, seguro que Martí me mirará. Hoy no ha abierto la boca en todo el día, pero Martín no me ha mirado. A lo mejor son mis alas, he pensado. Sin mis coletas, sin mi sonrisa, sin mis gafas, sin mis canciones, sin mis pecas, sin mis palabras y sin mis alas, Martín me mirará. Hoy he ido al cole sin mis alas, sin mis coletas y sin mis gafas y sin mi sonrisa y sin mis canciones y sin mis pecas y sin mis palabras. Y Martín me ha mirado. Creo que me ha sonreído. Martín me ha visto. Pero ahora soy en la que no me veo. ¿Y dónde están los pájaros de mi cabeza? Le he dicho a Lucía que me gusta mi pelo recogido. Le he dicho a Ana que me gustan mis gafas. Le he dicho a Luis que me gusta mi sonrisa. Le he dicho a Carla que me gustan mis canciones. Le he dicho a Lola que me gustan mis pecas. Le he dicho a Marcos que me gusta hablar. Y me he dicho a mí misma que sin mis alas no soy yo. Mis alas son iguales a los pájaros de mi cabeza. Ahora sé que yo voy conmigo y me miro y me veo. Tengo alas. No cambié un mai. Son con son y ens hem de respetar. Un beset. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.